va ser la nit de Ximo Puig. L'acte que culmina una precampanya a la Secretaria General del PSPB-PSOE de l'alcalde de Morella i que dona inici als dies més intensos en aquest objectiu de liderar una nova etapa del socialisme valencià. Formem un gran equip, un equip que junts estem cridats a treballar per iniciar una nova etapa, un nou inici del socialisme valencià, una etapa de canvi per conquerir nous horitzons de llibertat i d'igualtat, per conquerir nous drets i per construir una etapa de progrés que deixi una herència fecunda a les noves generacions. Ximo, davant centenars de militants i simpatitzants, va explicar un a un tots els punts del seu programa a la vegada que es preguntava per què, segons ell, les coses funcionen tan malament amb l'executiu de Camps. És una comunitat que pot molt més de lo que en aquests moments està fent possible el Partit Popular. Esta comunitat no és l'Arcàdia feliç que diu el PP, que diu Canal 9, no és això. I molts de ciutadans, ara que estem en una situació ja més complicada, se pregunten moltes coses. Nos preguntem moltes coses. Muchos se preguntan, ¿es normal lo que pasa en esta comunidad? Para Rajoy resulta un ejemplo de político y ciudadano ejemplar, un político que no paga sus impuestos a Hacienda. Es un ejemplo para el señor Rajoy, un político que confunde sus intereses personales con el interés general, un político que utiliza su posición institucional para arreglar sus negocios. Para Rajoy es un ejemplo una persona a la que la justicia imputa 18 delitos. Compañeras y compañeros, la corrupción no cabe en la vida democrática. He pedido y reitero hoy que Camps y que Rajoy cesen a Fabra. Lo que parecen avui murs infranquejables, pronte no seran més que murs que cauran. I caurà el cacic i caurà la vergonya que han fet en Dénia. Els barracons, les escasses ajudes en vivenda per als joves, la falta de llits hospitalaris, la poca aplicació de la llei de dependència o la parcialitat dels mitjans públics van ser algunes de les preguntes a les quals Ximo Puig va buscar resposta i amb les quals va començar el seu míting. ¿Cómo es posible, por ejemplo, que se pueda construir un circuito de Fórmula 1 para 100.000 personas en unos meses y haya miles y miles de jóvenes de nuestra comunidad que estudian en barracones sin que pasados los años sus escuelas se construyan? ¿Por qué aquí muchas familias en esta comunidad, personas dependientes, que creyeron en la ley que hizo nuestro presidente Zapatero, una gran ley, están sufriendo la inacción del gobierno de la Generalitat? La desvergüenza de ese conseller que va mucho a misa, pero cree poco en Dios y en los demás. Al seu discurs de divendres a la nit a Alzira, Ximo va dir que vol elaborar un pla de xoc per a la millora de la financiació de les administracions locals i dotar els alcaldes de més autonomia, més competències i més recursos. Ximo va parlar de la crisi econòmica i va assegurar que la Generalitat sí que té competències per tal de controlar la situació. Entre les mesures suggerides pel socialista està el concretar els recursos que permeten a les empreses la seva modernització, així com una millora en la seva financiació. A més, va indicar la necessitat d'invertir més en obra pública. La realitat, companyes i companys, és que Camps sols sap tirar-li la culpa a Madrid. Gestiona una gran quantitat de competències, té un pressupost de milions i milions d'euros i ha gastat fins a tindre el deute més gran de tota Espanya. Espanya, la mitjana nacional, està en el 6%, nosaltres estem en el 11%. Des de fa anys, la Generalitat té competències en matèria d'indústria, de comerç o polítiques actives d'empleo, però la seva incompetència, la seva falta de compromís és tan gran que estan causant un dany molt gran a la nostra comunitat. Sobre la financiació autonòmica, va reconèixer que l'evidència demostra que la comunitat valenciana necessita una financiació més justa per tal d'afrontar els seus reptes econòmics i socials i que també és necessari un esforç major i sostingut en el temps de les inversions estatals. Que nosotros estamos dispuestos a pedir una mejor financiación para esta comunidad porque sabemos que la necesita, porque nosotros nos debemos a la gente de esta comunidad, pero desde luego esa mejora de la financiación tiene que ir acompañada
de un cambio de política económica que sirva a los intereses generales de la comunidad y que no sirva simplemente para despilfarrar más y más el dinero de todos los valencianos. Per això, va deixar clar que seran firmes en eixa exigència front al president Zapatero, perquè, segons ell, li deuen lleialtat, abans que a ningú, als ciutadans als quals representen. Per últim, va dir que per tal de complir amb tot el comentat, fa falta una direcció forta que defenga els interessos de la comunitat, com ho fan la resta de federacions. Necesitamos trabajar codo a codo con aquellos valencianos y valencianas que tienen responsabilidades en el Gobierno de España o responsabilidades federales. Tenemos grandes personalidades en estos momentos en el Gobierno de España, como los dos vicepresidentes del Gobierno o como el ministro de Sanidad. Tenemos valiosas compañeras como Leire Pajín en la Secretaría de Organización o Inmaculada Rodríguez en la Comisión Ejecutiva Federal. Tenemos personas como Aurelio Martínez, presidente del ICO, que están jugando un papel fundamental en el apoyo a las empresas. Ellos y ellas, como el resto de valencianos en cargos públicos, debemos protagonizar iniciativas de carácter estatal y federal que se promoverán también desde el Partido Socialista del País Valenciano para difundir mejor las acciones de gobierno, para actuar más coordinadamente, para ser más còmplices, para ser más corresponsables. Ximo Puig també va comentar que no és possible recuperar la confiança dels valencians sense un compromís visible del conjunt del PSOE i del govern d'Espanya. I per això va proposar crear una comissió conjunta entre Ferraz, seu federal socialista, i la delegació valenciana, per tal d'impulsar els projectes que necessite la terra. Vamos a crear un comité de enlace entre la Ejecutiva Federal y la Ejecutiva de País para mejorar la coordinación, para tener un objetivo claro, potente, porque Zapatero sí que quiere a la Comunidad Valenciana. Ja en temes orgànics, Ximo va apostar per organitzar una conferència política anual i va proposar tancar el debat sobre el nom del partit a la comunitat. I des de l'estima, des de la convicció, vos dic que el Partit Socialista i el País Valencià i la Comunitat Valenciana són, a partir de ja, la mateixa cara de la mateixa moneda.